Jo sóc l'Ismènia i fa 28 anys que visc a casa del meu pare. Avui coneixeré un nou pretendent. En portem 8 aquest mes. Ai, aquesta nena, la Ismènia, pobreta, pobreta, ella vinga a ser soltera, vinga a portar-li pretendents i no hi ha qui li agradi. No sé què farem amb ella, de veritat. Jo m'hi nego rotundament, perquè no té edat. Jo em vaig matrimoniar als 44 i vaig ser un jove precoç jo. Com es pot casar aquesta criatura als 28 anys? Jo penso que he trobat un pretendent adequat. Bueno, és modest, sobri, pacient. Penso que serà el marit ideal per Ismènia. Veurem què passa. Però hi ha el pare, el senyor Vancouver, aquest senyor, em sembla que no li caic massa bé. Ho tinc difícil, però insistiré, guanyaré i conquistaré a la meva Ismènia.